Catalana d'Economia, membres del Centre d'Estudis Econòmics i Socials i membres o simpatitzants també de l'Institut d'Estudis Humanístics Miquel Coll i l'Entorn. És un plaer poder reunir aquestes tres institucions, Societat Catalana d'Economia, Centre d'Estudis Econòmics i Socials i Institut d'Estudis Humanístics Miquel Coll i l'Entorn, per tractar un tema tan important, tant el dia, creiem, com a alternativa a la situació actual, al model econòmic que hi ha, com és el de l'economia social de mercat. Economia social de mercat, que després ens en parlaran, per tant jo no m'hi estendré, i avui es fa la presentació d'aquest llibre, que suposo que tots vostès disposen, si no, la damisela que hi ha al fons de la sala els n'hi pot facilitar un exemplar gratuïtament, i repeteixo, doncs, és un honor rebre'ls a tots vostès i tenir aquesta col·laboració de les tres institucions. No dic més perquè prefereixo que el senyor Ignasi Ferreres, president del Centre d'Estudis Econòmics i Socials, s'estengui una mica més amb això. Gràcies per venir. Bona nit a tothom. Jo pensava començar les meves paraules dient-los hi ha alguna cosa que in extremis s'ha evitat, que és que el venim en taxi, perquè venia amb tot el paquet dels llibres i això, havia de deixar la meva cartera de la meva documentació. I per tant tenia d'improvisar les paraules, que tenien de ser molt poques, però bé, estava preocupat i en aquest moment, diguem-ne, ha funcionat la recuperació. Bé, dit això, voldria agrair com a president del CES, abans que res, l'atenció que la Societat Catalana d'Economia ha tingut respecte tant als Centres d'Estudis Econòmics i Socials com a la INECA d'invitar-nos per organitzar aquesta conferència, aprofitant, diguem-ne, la presentació d'aquest llibre, aquest monogràfic que s'ha fet, que hem coeditat sobre l'economia social de mercat, però que en tot cas nosaltres, diguem-ne, la taula redona no l'hem organitzat per parlar del llibre, diguem-ne, exclusivament del llibre o la matèria del llibre, sinó, diguem-ne, per un tema, diguem-ne, d'actualitat, com és, el títol aquí és una mica més escurçat, però podria ser un debat sobre l'evolució de la crisi econòmica actual en la perspectiva de l'economia social de mercat. Per tant, diguem-ne, els oradors, d'alguna forma o altra, ens parlaran, diguem-ne, de la crisi avui, a veure com la veuen ells. Per això hem pogut comptar amb la col·laboració de dos experts en la matèria, que són, per una banda, el doctor Eugenio María Recio, que ha vingut directament des de Madrid. També anava a dir-los, i ja no cal que els hi digui sortosament, que a les 8:15 se'n tenia d'anar per qüestió d'avió, però resulta que no, que ha pogut allargar i, per tant, el tindrem tota la sessió aquí. I després el doctor Lluís Franco, que també, en tot cas, no cal que faci jo la seva presentació formal, després, en tot cas, el president de la taula, si ho creu oportú, parlarà, diguem-li, d'un i d'altre. Per tant, això, hem volgut aprofitar aquesta taula redona per donar a conèixer aquest número de diàlegs dedicat monogràficament al tema de l'economia social de mercat. I sobre el tema, i així escurso, s'hi parlarà el director de l'Institut d'Estudis Humanístics Coll i l'Entorn, l'amic i aquí present Francesc de Paula Gambús, que és el director de la institució. Agrair a tots vostès la vostra assistència i desitjant, en tot cas, que les explicacions i el debat ens ajudin a entendre alguna mica més, diguem-ne, tot aquest entrellat, treure'n l'entrellat a l'enrenou d'aquesta crisi econòmica que, diguem-ne, em sembla que hi ha molts que els costa aprendre. I sobretot que aquesta reflexió es faci amb tot el sentit crític que ells creguin oportuns fer-la. O sigui que no es tracta, per tant, de fer elogis, no elogis, sinó, diguem-ne, en tot cas, veure com ells enfoquen la política i fins quin punt la política econòmica s'està portant a Europa, diguem-ne també a nivell d'Espanya, i veure el que troben d'encertat i el que poden, en tot cas, de desencertat o d'aconsellar-les. Cedeixo la paraula, per tant, a l'amic Gambús, que el saludi també. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Afegim-me a les paraules d'agraïment a l'Institut d'Estudis Catalans per la seva també hospitalitat, agrair als professors Recio i Franco la seva sempre bona predisposició
acompanyar-nos. Jo també, per ser molt breu i perquè a més soc plenament conscients que a mi no m'han vingut a escoltar, només un parell de referències del perquè d'aquest número especial de diàlegs que per part d'INECA té voluntat d'una certa regularitat anual, de moment. Nosaltres trobàvem a faltar un cert espai de reflexió sobre l'economia social de mercat i parlant amb el bon amic Ignasi Ferreres i amb el Centre d'Estudis d'Economia Social vam arribar a aquest punt d'acord d'elaborar aquest número conjunt que té la voluntat de generar aquest debat i que avui també és, la sessió d'avui n'és un exemple, i de fer-ho doncs, amb el segell de la revista Diàlegs que INEC edita des de meitats dels anys 90 i que regularment s'ocupa més de temes vinculats a l'humanisme i a la filosofia política i no tant als temes econòmics, i per tant hem decidit treure aquest número, que és número 1 de diàlegs d'economia social de mercat, però amb la idea de cada any treure'n un per generar aquest debat que en tot cas nosaltres, encertadament o no, però trobàvem a faltar. I com que deia que no m'han vingut a escoltar a mi, jo, doncs, agraint l'atenció del públic, cediria la paraula a la presidència. Moltes gràcies, i precisament perquè crec que ens volen escoltar, o volem escoltar tots, en el doctor Recio i en el doctor Franco, crec que és millor ja passar la paraula amb ells. I parlaré primer del doctor Recio, després, quan hagi acabat la seva intervenció, presentaré el doctor Franco. Del doctor Recio, per estar, el seu currículum seria llarguíssim, hi ha moltíssimes planes que podríem dir, però només diré que, per dir-ho en poques paraules, durant molts anys ha estat professor a ESADE, aquí a Barcelona, ara n'és professor honorari a ESADE, va fer el doctorat a Alemanya i allà va ser on va entrar en contacte amb l'economia social de mercat, perquè precisament és un dels deixebles d'Alfred Müller, Ermac, que és precisament el creador factual de l'economia, de la teoria de l'economia social de mercat, que després va aplicar a les ordres del primer ministre d'Economia i després canceller d'Alemanya, Ludwig Erhard. De fet, he de dir que el doctor Recio és possiblement la persona d'Espanya que sap més sobre l'economia social de mercat. També col·labora a diaris, habitualment, a La Vanguardia i al País. No vull dir res més, millor escoltem-lo i quan hagi acabat passarem la paraula al doctor Franco i després, finalment, tindrem un col·loqui. Hem d'acabar pocs minuts abans de les 9, perquè la institució tanca a les 9, i llavors pregaré que quan fem el debat, després ja ho repetiré, que siguem breus a les intervencions i, sobretot, millor que més que intervencions, que fem preguntes perquè ens torni, encara que siguin de tipus rèplica, perquè els oradors ens parlin. Moltes gràcies. Doctor Recio, tiene usted la palabra. Buenas tardes. Lamento no poderme expresar en catalán, pero ya saben ustedes que, a pesar de todos los años que he vivido en Barcelona, no he sido capaz de dominar la lengua. Yo quisiera comenzar reconociendo el servicio que hacen a Cataluña y a España INECA y el Centro de Estudios Económicos y Sociales al publicar este monográfico sobre la economía social de mercado. Yo he tenido la satisfacción en Cataluña de ver que este tema interesaba y se ha mantenido el interés a lo largo de los años. Un interés que no se encuentra, que no he encontrado en otras partes de España. En Madrid, a mediados de los 70, el profesor de la Universidad de Alcalá de Henares, Santiago García Echevarría, organizó un grupo internacional de economía social de mercado con la idea de difundir este modelo en España y facilitar así nuestra integración en la comunidad europea. Para eso, organizó varios simposios en los cuales participaron
personas relevantes de Alemania. Y sin embargo, no se consiguió mantener el interés por el tema que afortunadamente se ha conseguido mantener en Cataluña por parte de Unió y por parte del Centro de Estudios Económicos y Sociales. Yo pienso que la ventaja de interesarse por este modelo, aparte del éxito económico que puede aportar en cuanto que somos miembros de la Unión Económica y Monetaria, es importante porque nos familiariza con los valores que caracterizan a la Unión Europea. Algunos expertos han dicho que la economía social de mercado es más que un sistema económico, un sistema de valores. Y por eso, cuanto más sintonicemos con estos valores, mejor podremos continuar y conseguir que la Unión Europea desarrolle la actividad que debería desarrollar dentro del mundo globalizado. Este es el gran interés y el gran valor que yo encuentro en que nos esforcemos por dominar lo que significa este modelo. Naturalmente, la crisis financiera internacional ha planteado la cuestión de si la economía social de mercado sigue siendo un sistema válido para hacer frente a las situaciones y a los problemas que se han planteado en esta crisis mundial. En varios trabajos he tenido la oportunidad de mencionar la opinión de personalidades relevantes en el mundo de la empresa y de la economía alemana sobre el problema este de la actitud o las consecuencias que ha podido tener la crisis en el modelo de economía social de mercado. Y así nos encontramos, por ejemplo, que el presidente de la Confederación de Asociaciones Empresariales de Alemania, que se llama Dieter Hund, él reconoce que con la crisis se ha creado una especie de desconfianza sobre el modelo, porque se pone en cuestión la eficacia del funcionamiento del mercado. Y entonces él dice que hay una especie de tendencia hacia una solución que suponga un mayor papel del Estado en el funcionamiento de la economía. El presidente de la Confederación de la Industria Alemana, Hans-Peter Keitel, insiste en los mismos aspectos del descontento que había en Alemania por la crisis y por poner en duda si el modelo había pasado de moda o seguía vigente. Se acaba de publicar un trabajo elaborado por el Instituto de Economía Alemana de Colonia, lo han publicado en enero de este año, en el cual se trata de afrontar este problema, de manera que ver si realmente se puede decir que en estos momentos la economía social de mercado ha perdido vigor o puede ser la alternativa esa que se plantean los que dicen que la crisis ha llevado a una crisis, a un debate sistémico. Por lo tanto, a ver si conviene cambiar el sistema de funcionamiento de organización de la economía. Este autor, o estos autores,
reconocen que la crisis ha tenido unas consecuencias y las medidas para afrontar la crisis, unas consecuencias desde el punto de vista de la producción, desde el punto de vista sobre todo del empleo, desde el punto de vista del crédito, la disponibilidad de crédito, e incluso los recortes en el modelo social. Y entonces estos dicen, claro, no es muy extraño el que haya una especie de desconfianza con respecto a los modelos imperantes en el momento de comenzar la crisis. Y es más, estos autores aportan unos datos que tienen un cierto significado. Antes de comenzar la crisis, porque ellos han hecho un estudio de la evolución desde el año 2000 hasta el año 2012, y lo han hecho desde el punto de vista de hasta qué punto los modelos imperantes facilitan el ejercicio de la justicia y, por tanto, del bienestar, o más bien se han demostrado ineficaces, incapaces de mantener estos valores. Entonces, ellos citan unos datos de la economía alemana que son los siguientes. En el año, antes de comenzar la crisis, antes del año 2000, el 55% de los alemanes consideraba que el modelo de economía social de mercado era un modelo eficiente. Con la crisis, la aceptación bajó hasta un 31%. Y después ya, a partir del año 2011-2012, se recupera, pero no pasa del 38%. En un trabajo, en una encuesta también, que hizo otra organización para analizar la situación de las clases menos pudientes con respecto a este modelo, pues encontraron que el 39% decía que no tenía ninguna opinión sobre la economía social de mercado. Y solo un 36%, es decir, un 36%, decía que tenía una mala opinión de la economía social de mercado. De manera que, por lo tanto, en Alemania se ha planteado, en los ciudadanos alemanes, se ha planteado el problema este de hasta qué punto el sistema de la economía social de mercado es o no eficiente. Estos autores han comenzado por tratar de hacer una comparación entre los distintos sistemas de organización económica y social y su evolución a lo largo de estos años, del 2000 al 2012, para ver cómo han respondido estos modelos al tema de la justicia, de conseguir el bienestar de los ciudadanos. Entonces, han distinguido, han hecho una tipología de estos cinco modelos. El primer modelo que consideran es el capitalismo anglosajón. Y en él consideran como representantes de este modelo los Estados Unidos, el Reino Unido, de la Gran Bretaña, Irlanda. Y ponen como característica de este capitalismo la concepción de que el mercado es el sistema que garantiza el bienestar de los ciudadanos, mediante esa mano invisible de la que hablaban los clásicos a propósito del mercado. En segundo lugar, hablan de otro tipo, que es el que en el estudio se dice que es un rudimentario mercado, un rudimentario modelo de mercado de los países del sur de Europa. En este modelo estaría incluido Italia, España, Portugal y Grecia. A mí lo de rudimentario me parece poco acertado y yo más bien hablaría de un modelo ambiguo de mercado en estos países. Y tampoco estaría de acuerdo en que
no se haya incluido a Francia, yo sí que lo he incluido en este modelo, y que ellos consideren a Francia como un país en el que tiene vigencia la economía social de mercado. Me parece que esto no responde a la realidad de cómo actúan los franceses. Por lo tanto, yo pongo en este modelo ambiguo de economía de mercado a Francia, a Italia, etcétera, etcétera. Tercer modelo, el modelo escandinavo. En este modelo están Suecia, Noruega, Dinamarca y Finlandia. El modelo se caracteriza por un Estado fuerte, que es el que regula la vida social y económica. El cuarto modelo sería lo que llaman ellos la economía de mercado postsocialista, que se tiene vigencia sobre todo en los antiguos países de comunismo y concretamente, por ejemplo, en Polonia, Rumanía y Hungría. Lo característico de este sistema sería una especie de imprecisión sobre lo que es la planificación económica y sus consecuencias en cuanto a la igualdad entre todos los ciudadanos. Y por último, el quinto tipo sería la economía social de mercado. Entonces, la economía social de mercado, dicen, es un equilibrio, un camino intermedio entre el mercado anglosajón y la función del Estado en la economía escandinava. De manera que lo importante de este modelo de economía social de mercado, que está representado lógicamente en Alemania, pero luego también Austria, los Países Bajos y Bélgica, y no he incluido a Francia, aunque los autores sí que lo habían puesto. De manera que lo que se trata es de conseguir las ventajas que tiene el mercado de la economía real y el mercado libre y de competencia, en cuanto que este mercado permite el desarrollo de los valores que consideramos fundamentales dentro de la persona de la dignidad humana. Pero esto no se consigue con el mercado del SFR. El mercado libremente no produce, no facilita el que se puedan desarrollar esas cualidades. Y por eso es el papel que tiene el Estado. El Estado tiene que establecer las reglas para que el mercado funcione de forma que sea favorable para conseguir el bienestar de los ciudadanos. Y como, por desgracia, tiene que haber grupos de ciudadanos, hay grupos de ciudadanos que no pueden participar en el juego del mercado, pues entonces ellos admiten que el Estado tiene también que proveer para que estos ciudadanos puedan disponer de los bienes para vivir dignamente. De manera que estos son los cinco tipos, y entonces sobre estos cinco tipos discuten o tratan de averiguar en cuál de ellos se verifica mejor la justicia. Ellos dicen, la justicia tiene que ser el modelo que para la mayoría de los ciudadanos satisface sus necesidades, o sea, favorece el bienestar de todos los ciudadanos, pero es imposible que haya una coincidencia total. Y entonces, por eso, ellos consideran que para ver el valor de los sistemas económicos y sociales, de la organización de los sistemas económicos y sociales, desde el punto de vista de la justicia, conviene distinguir lo que ellos llaman las seis dimensiones o características fundamentales para el ejercicio de la justicia en el ambiente económico y social. En primer lugar, hablan de la satisfacción de las necesidades. Dicen que un sistema se considera que es justo si facilita a todos los ciudadanos los bienes, por lo menos, para que puedan cubrir
el mínimo de necesidades dignas de una persona humana. Claro, y ellos dicen, ¿y cómo se determina este mínimo? Esas diferencias que puede haber en la determinación de ese mínimo, pues es lo que explica el que haya esas variaciones en cuanto al volumen de la protección social. Después hablan de la distribución de la renta como otro de los criterios fundamentales para ver hasta qué punto hay justicia en un sistema. Y claro, dicen, el creer que la distribución de la renta puede ser igualitaria es una utopía, porque no todos tienen las mismas capacidades, ni las mismas posibilidades, ni incluso las mismas pretensiones. Entonces, más bien, en este analizar la distribución de la renta, lo que ven es la evolución de las diferencias que puede haber entre las rentas de unos grupos y de otros dentro de un Estado. En tercer lugar, está la determinación de las reglas de juego colectivas. De manera que esto es fundamental en la economía social de mercado, por lo que he dicho antes. De manera que consideran que esas reglas de juego que debe establecer el Estado son las que facilitan el que el mercado en su funcionamiento pueda realmente servir al bien de todos los ciudadanos. Y entonces ellos tratan de analizar cuál es la situación de esas reglas de juego en los distintos tipos de economía que hemos visto y cómo han evolucionado o cómo han podido evolucionar a lo largo de estos años. En cuarto lugar está la igualdad de oportunidades. Claro, ellos dicen, la igualdad de oportunidades no se refiere al final, sino se refiere al principio. Es decir, hasta qué punto los ciudadanos disponen de las mismas oportunidades para determinar su nivel de vida. De manera que la idea fundamental es que el ciudadano es el que tiene con su actividad que garantizar un determinado nivel de vida. Y esto es lo que tiene que facilitar las reglas de juego, que deben ser iguales para todos los ciudadanos. Y para esta igualdad de oportunidades se considera fundamental la formación. Después está la participación en el rendimiento. Es decir, que haya una relación entre la productividad y la recompensa que se tiene por esa aportación que se hace al bien común. Esto es también una idea fundamental en la economía social de mercado. Claro, estos análisis que trato de exponer ayudan a conocer verdaderamente las características del sistema, del modelo de la economía social de mercado. Y una característica muy importante es precisamente eso, que, y esto lo decía ya Erhard, cada ciudadano debe ser el principal valedor por sí mismo, para sí mismo. Y la sociedad le debe facilitar que con su esfuerzo pueda conseguir el nivel que quiere por la aportación que hace al bien colectivo. Entendiendo siempre, como he dicho antes, que hay ciudadanos que por causas involuntarias no pueden participar en ese proceso y a esos son a los que tiene que ayudar especialmente el Estado. Y por último aparece la atención generacional. Es decir, que no condicionemos el futuro de las generaciones por la política que estamos llevando en el presente. Y aquí hay un aspecto muy importante y muy discutible entre nosotros. Dicen, para asegurar la justicia generacional, hay que procurar que el presupuesto esté consolidado. Y hay que procurar, además, que haya unas inversiones que favorezcan el que, en el futuro, las generaciones que vienen van a encontrar unas condiciones parecidas a las que nosotros tenemos. De manera que estas son las dimensiones con las cuales ellos tratan de responder a la cuestión esta. ¿Cómo han evolucionado los tipos descritos anteriormente a lo largo de estos años del 2000 al 2012? ¿Y cómo han evolucionado los 28 países de la OCDE, en este periodo también,
desde el punto de vista de la justicia y de la realización de estas dimensiones. Para el estudio de la realización de estas dimensiones, tienen ellos o hablan de 23 indicadores que nos pueden medir la situación. Para ellos, la información sobre los indicadores las toman del Banco Mundial, de la OCDE y de el Eurostat. Y entonces, en base a todo esto, pues tratan de, o han tratado de construir un esquema de cuál ha sido la evolución de la justicia desde el año 2000 hasta el año 2012. La primera magnitud o la primera línea representa la economía de los países escandinavos. De manera que la economía de los países escandinavos es la que, según estos indicadores que ellos han utilizado, pues corresponde mejor al sentido de la justicia. En segundo lugar, la línea continua se refiere a la economía social de mercado. De manera que la economía social de mercado es la que mejor ha cumplido y además ha ido ascendiendo en los últimos años desde el punto de vista del cumplimiento de la justicia. Después ya hablaré de la línea esta de trazos discontinuos. Ahora seguimos con los tipos generales, que viene a continuación la tercera línea, corresponde al tipo del capitalismo anglosajón. La cuarta sería ese modelo socialista. Y la última sería nuestro modelo, el de la ambigüedad del modelo de mercado. Entonces, estos autores han dicho, bueno, ¿y cómo se portó Alemania en estos años desde el punto de vista de la justicia? Y eso es lo que han tratado de expresar con esta línea de rayas que está junto a la que corresponde a la economía social de mercado. Entonces, en esta línea de rayas aparece que desde el 2003 hasta el 2008-2009 hay una separación en Alemania con respecto a la realización de la justicia en el sistema general de la economía social de mercado de los demás países que forman parte también de este grupo. Pero a partir del 2009 empieza a mejorar la situación de Alemania y ya al final, en el 2012, se identifica con el crecimiento de la economía social de mercado. Entonces, estos autores se han preguntado cómo es posible que Alemania, habiendo resistido a la crisis mejor que la mayoría de los demás países, sin embargo, los ciudadanos tengan esta impresión tan negativa de su modelo. Incluso, claro, llegan a aplicar unos estudios que hizo en el 2011 la Fundación Bertelsmann, en la cual aparecía que el 77% de los encuestados respondía que la economía social de mercado hace a los ricos más ricos y a los pobres más pobres. Y entonces, la solución que proponen los que hacen esta afirmación es el Estado ha de procurar una mayor redistribución a base de aumentar los impuestos y de favorecer las transferencias. Y los autores del texto, del trabajo, dicen, los que esto afirman no saben lo que es la economía social de mercado. ¿Por qué? Porque la economía social de mercado busca el bienestar de todos los ciudadanos a través de esa interacción entre mercado y Estado. De manera que ni es solo el mercado el que garantiza el bienestar de los ciudadanos, como quiere el modelo anglosajón, ni tampoco es solo el Estado el que tiene que redistribuir
para que haya un bienestar para los ciudadanos. El mercado tiene que producir los bienes y se ha de redistribuir esos bienes en función de las necesidades de los ciudadanos. Pero no se puede separar la función del mercado y la función del Estado. Y ellos entonces lo que hacen es, y esto es importante para caer en la cuenta de lo que significa la economía social de mercado, es, dice, no, es que ha de ser el esfuerzo personal de los ciudadanos el que garantice su bienestar. Este esfuerzo no es posible en todos los casos, en eso insisten siempre, pero esto debe ser una situación extrema. Lo normal es que puedan colaborar para conseguir su propio bienestar. Y entonces, para esto, se da una importancia para la redistribución muy grande a lo que es la igualdad de oportunidades. Y dicen y encuentran que, precisamente, en la igualdad de oportunidades es en lo que ha fallado quizá Alemania. Aquí tenemos un cuadro en el cual se comparan los países, que los 28 países de la OCDE, desde el punto de vista de la realización de la justicia. Entonces, aquí Alemania está en el puesto 7 u 8. Y los primeros países son todos los países anglo-escandinavos. Únicamente entra uno de los países de la economía social de mercado, que son los Países Bajos. Y está Alemania y los Países Bajos más o menos con el mismo valor, porque estos valores que aparecen aquí son los valores que se dan en esa apreciación de la justicia en cada uno de esos países. Entonces, es importante tener en cuenta esta situación de Alemania dentro del conjunto, de manera que está por encima de la media, y sin embargo, porque luego hacen ellos un estudio pormenorizado, que por cuestiones de tiempo no propongo, de cómo se cumplen cada uno de esas seis dimensiones en cada uno de los países. Y entonces aparece Alemania con respecto a la igualdad de oportunidades y a la distribución de la renta en el puesto 14. Por lo tanto, en la mitad. Y luego, ya con esto voy a terminar. Viene una reflexión sobre lo que pasa en nuestro país. Llegado a nuestro país, como ven ustedes, está en el puesto 21. Y lo curioso es que detrás de nuestro país está Hungría, Portugal, Italia y los Estados Unidos. Y después está Grecia, Rumanía, etc. Eso estamos, como digo, en el puesto 21 con una valoración de 53, lo mismo que Polonia. Entonces, aparecen que los otros países de la Comunidad Europea, como pueden ser Bélgica y Francia, si es que admitimos a Francia, Bélgica aparece en el puesto 12 y Francia en el puesto 14. De manera que aquí lo que es muy importante es pensar en la situación de nuestro país y, como conclusión de todo esto, creo que se puede admitir con estos autores que la economía social de mercado sigue teniendo vigencia y puede ser el sistema que sirva de alternativa a los tipos de sistemas que dominan en el mundo. Y que si nosotros, y esto es muy, muy importante, nos asimilamos de estos valores y somos capaces de esta forma de hacer que en la Unión Europea tengan mayor vigencia, haremos un gran servicio a la humanidad, porque se necesita que, junto a los otros cinco modelos o cuatro modelos, la economía social de mercado juega un papel fundamental en el mundo global. Muchas gracias y perdón si me extendí. Muchas gracias, doctor Recio. Moltes gràcies. Crec que ha estat molt clar, molt didàctic, molt també esquemàtic. Només voldria dir-li al doctor Recio que potser, per no allargar-ho més, ha oblidat dir que el sistema d'economia social de mercat està consagrat en el Tractat de la Unió Europea.
si es parla concretament en el Tractat de la Unió Europea, de que se seguiran els principis de l'economia social de mercat, el qual no vol dir, com acabem de veure, que tots els estats l'apliquin o l'apliquin igual. Però en principi, doctor Recio ha sigut discret i crec que era un complement que volia dir. Però bé, passem a escoltar ara el doctor Lluís Franco. Del Lluís Franco també el seu currículum no és tan llarg com el del doctor Recio, sobretot perquè és molt més jove. Però també destacaré només quatre coses. Dues que ha estat i dues que és ara. El doctor Franco, Lluís Franco, ha estat conseller de Treball de la Generalitat de Catalunya i ha estat també president del Tribunal Català de la Competència. I les dues coses que és ara és professor de la Universitat de Barcelona, de l'àrea de política econòmica, i també és el director de l'Agència Tributària de Catalunya. Crec que també per aquesta experiència que té antiga a la Conselleria de Treball, al Tribunal de Defensa de la Competència de Catalunya i a l'Agència Tributària, crec que també és una persona que ens pot parlar força d'aquests. Cal dir que aquests dos ponents han sigut autors d'articles que estan en el llibre que els hi hem repartit. I també vull dir, perquè ho sàpiguen, que l'exposició d'avui està sent gravada i, per tant, la podran veure, sigui d'aquí uns dies en el web del Centre d'Estudis Econòmics i Socials, i també es pot veure a través de la videoteca, es podrà veure d'aquí uns dies a través de la videoteca de l'Institut d'Estudis Catalans, amb la qual podran repetir i reescoltar els ensenyaments que aquí es diuen. Doctor Frank, sí. Posat que aclarint autors presents, voldria esmentar el doctor Antoni Manresa, que està aquí a la tercera fila, és un altre dels articulistes del llibre, i avui no està present aquí perquè les taules creiem que han de tenir un número clausos, però tenim previst fer actes semblants en un altre lloc i ho dic per justícia, fer constar que també és present aquí un altre dels coautors. Gràcies. Moltes gràcies, mereixia l'esmena i l'aclariment. Doctor Franco, té vostè la paraula. Sí. Molt bona tarda a tothom. Abans de res, agrair a la Societat d'Estudis Catalans, al Centre d'Estudis Econòmics i Socials i a l'INECA i a tots vostès per ser-hi avui aquí, l'amabilitat que han tingut ells i vostès de comptar amb mi per aquesta taula rodona. I si em permet el presentador, només una matització, quan ha dit i ara és professor de la universitat, jo sempre m'he sentit professor de la universitat perquè soc professor de la universitat des de l'any 1990, per tal motiu ja porto uns quants anys com professor a la Facultat d'Econòmiques de la Universitat Barcelona. Bé, la meva petita aportació a aquesta taula rodona, el que pretenc fer és comentar amb vostès una mica quina ha estat l'evolució que hem tingut aquesta crisi econòmica que, segons alguns, va començar l'any 2008 i segons d'altres podem considerar que ja va començar l'any 2007. Després de veure una mica quina ha estat aquesta evolució, seguint una mica aquest plantejament que ha fet el professor Recio de presentar possibles models econòmics que s'estan aplicant, veure una mica en la situació d'aquesta crisi econòmica, d'una manera molt simplificada, quins eren els models econòmics que es podien aplicar o que es poden aplicar, veure quin ha estat, en el cas molt centrat de l'economia espanyola, el que s'ha fet durant tota aquesta crisi econòmica, per veure fins quin punt s'està seguint o no s'està seguint algun dels models econòmics, i no m'agradaria acabar aquestes paraules sense fer algun tipus o alguna petita aportació del que, de manera molt humil, penso que potser es podria fer, seguint una línia que ja els hi avanço, que és, jo defenso, que és que dels diferents possibles models que es poden aplicar en una economia en una època que sigui de crisi o que no sigui de crisi, jo sóc dels defensors de que el millor model que tenim dels coneguts fins al moment actual per aplicar a la nostra economia és l'economia social de mercat.
Dit això, bé, nosaltres estem en una crisi, el primer que nosaltres ens plantegem és normalment què s'entén per una crisi, no? Nosaltres per una crisi sempre, quan parlem de crisi, crisi de molts tipus, però normalment considerem que és una circumstància que és dolenta o que presenta una dificultat important, bé sigui per una persona, sigui per una empresa, sigui per una situació, per una institució, sigui per al conjunt de la societat, etc. I precisament el que fa que aquesta situació circumstancial dolenta o difícil sigui una situació, com diu el seu nom, dolenta o difícil, fa que nosaltres ens creï una certa angoixa, i per això nosaltres tenim aquesta angoixa quan nosaltres parlem d'una crisi en el sentit que sigui. El que és cert és que, a més, quan nosaltres estem tractant de les conseqüències que està produint la crisi econòmica actual, nosaltres el que veiem és que aquesta crisi econòmica està fent patint a molta i molta, a molta gent. És per això que nosaltres ens enfrontem davant d'una crisi econòmica que, si és bé, és cert que nosaltres, des del punt de vista de les pertorbacions econòmiques, hem tingut crisis al llarg de la història, aquesta crisi, com a mínim, és la crisi que més dura amb el temps i possiblement més profunda que nosaltres hem tingut des de tot el període democràtic. Si nosaltres fem anàlisis així teòrics, nosaltres podríem dir, fins i tot des de la teoria dels cicles econòmics, dir, escolti, miri, una crisi no és més que una situació, fins i tot, entre cometes, normal que hi ha dins del cicle econòmic. Igual que nosaltres tenim períodes en els quals nosaltres tenim creixement i tenim expansió, després venen desacceleracions, després de les desacceleracions tenim crisi, i després de la crisi nosaltres tenim, altra vegada, períodes d'expansió i creixement. Però tot i que això és així, és ben cert que nosaltres no estem gaire habituats a tenir una crisi econòmica, i molt menys com la que tenim ara. Nosaltres sempre posem com a referent la crisi del 29, però clar, era la crisi del 1929, la que s'inicia a l'octubre del 29. Per tal motiu, nosaltres estem parlant d'una crisi des de la que fa més de 80 anys i que, per cert, també va ser una crisi que va ser llarga en el temps, perquè fins que no va acabar la Segona Guerra Mundial no podem dir pràcticament que aquesta crisi es va superar. Però fora d'aquest moment, si nosaltres partim de la Segona Guerra Mundial fins aquí, nosaltres ens agafem el cas de l'economia espanyola, i sí, nosaltres tenim les dues crisis que vam tenir del petroli, els anys 73-74 i l'any 79-80, i també vam tenir la crisi del 92-93, però fora d'aquests períodes nosaltres no havíem tingut una crisi com la que tenim hores d'ara. Aquesta crisi, jo els hi posaré quatre dades una mica per veure una mica aquesta crisi que nosaltres tenim. Jo he agafat també una mica aquest període que va pràcticament des de l'any 2000, des de que comença el segle, fins al moment actual. Si nosaltres ens agafem les dades des del punt de vista del creixement econòmic, nosaltres ens trobem que nosaltres estàvem tenint, aquí tenen les dades tant per Catalunya com per l'Estat espanyol com per la Unió Europea, en tots els àmbits i molt fonamentalment a l'Estat espanyol i a Catalunya, nosaltres teníem aquest segle uns períodes de creixement econòmic molt importants a la nostra economia. Situació que comença a variar a l'any 2007, i després en l'any 2008. Tècnicament, nosaltres entrem en recessió a l'any 2008, perquè és quan tenim el tercer i el quart trimestre, amb resultats negatius del PIB. Però, molt probablement, la crisi s'inicia, i aquí està el tema, perquè després faré una mica quines mesures s'anaven adoptant i quins models es podien anar aplicant. Nosaltres ens trobem que la crisi, possiblement, podem considerar que s'inicia a l'agost de l'any 2007. Per què dic l'agost del 2007? L'any de l'agost del 2007 és quan s'inicia la crisi de les subprimes als Estats Units, però una cosa que ens oblidem, i jo penso que de manera important per al cas de l'economia espanyola, nosaltres entre l'abril i l'octubre de l'any 2007 vam tenir fallides importants d'immobiliàries en el sector immobiliari català. És a dir, nosaltres en l'any 2007 ja vam tenir alguns problemes greus d'esclat de la bombolla immobiliària que nosaltres teníem. I sobretot va ser en el mes de juliol del 2008 quan es produeix possiblement la que en aquell moment era la fallida immobiliària més important, que era la d'una empresa que es deia Martins Fadesa, que va deixar una fallida de 5.200 milions d'euros. Per tal motiu, nosaltres tenim un esclat d'una crisi que comença molt probablement en l'any 2007. Després també faré referència, quan s'afronta la crisi, amb una idea que va ser
després de negar la crisi en un primer moment, un segon moment que es va dir, no, no, aquesta és una crisi internacional i nosaltres, el tema de la crisi internacional, per als responsables en aquell moment del govern de l'Estat, nosaltres, aviam, ens ve com ens ve a qualsevol altre país aquesta crisi. Bé, també jo penso que és bo que fem una reflexió sobre el moment de la crisi, perquè si nosaltres de la crisi hem de fer alguna cosa, a més d'intentar sortir, és aprendre de les crisis. El cas és que, i aquesta és una opinió personal, probablement l'economia espanyola, no amb la força ni amb les dificultats que ha tingut en el moment present, però sí amb una gran importància, hauria tingut una crisi econòmica important independentment de la crisi econòmica internacional. Per què dic això? Dic això perquè un veu aquestes dades i un podria pensar, home, en aquest moment les coses es devien d'estar fent força bé, per si s'estava creant molta ocupació i a més teníem creixements econòmics molt importants, és que alguna cosa s'estava impulsant bé. Bé, el que s'estava impulsant era un model econòmic que en el cas del conjunt de l'economia espanyola tenia dues característiques. Primera característica, el pes del sector immobiliari. L'economia espanyola, en aquell moment, el sector immobiliari, durant tots aquests anys de creixement, va arribar a tenir un pes de l'11% en el producte interior brut. Hem de pensar que quan ara parlava jo de les primeres fallides de l'any 2007 i aquestes coses, hem de tenir molt present una idea, i és que en aquell moment hi havia 1.300.000 pisos buits en l'economia espanyola. Per tal motiu, teníem un sector immobiliari sobredimensionat de manera molt gran. Segon element, tot aquest creixement era com conseqüència de que en aquell moment l'economia espanyola exportava molt, era com a conseqüència de que en aquell moment els ciutadans estaven guanyant molts diners, tenien rendes molt elevades i consegüentment consumien molt. Bé, hi havia un element que és que el creixement econòmic es sustentava en una demanda interna que en una part important creixia gràcies al crèdit. Posarem una dada. Entre els anys 2002 i 2007, les famílies del conjunt de l'Estat espanyol van multiplicar per dos el seu endeutament. Per tal motiu, estem creant un model, o s'estava creant un model, sobre un sector que era el sector immobiliari, que pot donar de si el que dona de si en funció d'una determinada societat i, a més, com a conseqüència, que als ciutadans se'ls estava injectant recursos via crèdits que estaven demandant. Evidentment, un model d'aquestes característiques arriba un moment que ja no és sostenible. I conjuntament amb això hi havia tota una sèrie de coses com els temes de productivitat, els diferencials d'inflació, els problemes de les exportacions, etc., que no es solucionaven durant aquests períodes. Primera conclusió, per tal motiu, nosaltres la crisi podíem haver arribat igual. Si vostès miren el resultat de la crisi arriba al pitjor moment en l'any 2009, com poden veure, quan hi han caigudes molt importants del producte interior brut. Semblava que la cosa s'anava solucionant els anys 2010 i 2011, però el que és cert és que l'any 2012 hem tingut altra vegada una situació de decreixement i que actualment les perspectives per a l'any 2013 no permeten dir que aquest any 2013 tindrem creixement, més aviat tot el contrari. Dit això, la segona gràfica que jo volia posar, el tema del dèficit públic, això ens comporta una conseqüència. Si nosaltres resulta que nosaltres estem creixent menys, o fins i tot nosaltres estem de creixement, nosaltres en aquell moment comencem a tenir i després veurem problemes importants en el tema de l'ocupació, això vol dir que cada vegada hi ha més dificultats pels ingressos i com conseqüència de que nosaltres tenim més dificultats pels ingressos també tenim un increment de les despeses. Es tradueix en el tema dels dèficits i fixin-se vostès com aquests dèficits, perquè l'economia espanyola havia arribat a tenir, era la línia vermella, fins i tot superàvits en l'economia quan tot, entre cometes, anava bé, nosaltres ens trobem que tenim uns dèficits que arriben a superar fins i tot a l'11% del producte interior brut. A l'11% vol dir que entre el que guanya el conjunt de l'Estat espanyol i les seves necessitats es necessita més d'un 10%, més del que els guanya aquell any únicament per cobrir l'any aquell concret. Dèficits que, si bé després, com conseqüència hi veurem, de determinades actuacions d'austeritat es recondueixen, són dèficits que encara són molt importants. La conseqüència dels dèficits és que, clar, dèficits successius en posen a nosaltres endeutaments molt elevats. I en el tema dels endeutaments, jo també voldria fer una reflexió. Va arribar un moment que l'Estat espanyol tenia una xifra d'endeutament
molt baixa. Si nosaltres agafem com mesura de l'endeutament, el pes que té aquest endeutament en relació al producte interior brut. En concret, l'economia espanyola l'any 2007 tenia un endeutament del 36,3% del PIB, que és un endeutament molt baix. I l'economia catalana tenia un endeutament únicament del 7,6%. Què ha passat com a conseqüència d'aquestes necessitats de que les despeses han estat tan superiors sobre els ingressos que nosaltres hem tingut? Miren vostès quines són les conseqüències. Nosaltres hem passat de tenir, en poc més de 5 anys, un endeutament respecte al PIB del 36,3% a tenir un endeutament superior al 86% del PIB. És a dir, s'ha incrementat en més de 50 punts el nostre endeutament en 5 anys. I això què vol dir? Doncs això vol dir simplement que l'endeutament públic, perquè aquest és el públic, després podríem veure el privat, del conjunt de les administracions espanyoles en 5 anys ha estat de més de 500.000 milions d'euros. 500.000 milions d'euros. Quina és la conseqüència dels endeutaments? Home, les conseqüències dels endeutaments primer és que s'ha de retornar, però a més de que s'ha de retornar són els interessos. I per tal motiu, jo penso que també és bo tenir-lo molt present això, què ens representa a nosaltres en interessos. Els hi posaré la dada que representa per la Generalitat de Catalunya el seu endeutament i la dada per l'Estat espanyol. Economia 2012, l'any que hem acabat, més de 1.900 milions d'euros, o l'entorn de 1.900 milions d'euros d'interessos que ha de pagar la Generalitat pel seu endeutament, l'endeutament dels anys anteriors. Quin és el que ha de pagar d'interessos l'Estat? L'Estat, l'any passat, no sé com l'acabaria tancant, però en principi eren 28.914 milions d'euros que havia de pagar i per aquest any ha de pagar, només en interessos, té previst pagar més de 38.660 milions d'euros. Pensem nosaltres que aquests són interessos que es paguen que no es pot fer res amb ells. Imaginin vostès en un pressupost, com és el de l'Estat, que els diguin, no, aquest any la partida d'interessos han de ser 38.660 milions que s'han d'anar i que, en canvi, no es pot fer absolutament res. De tota manera, el tema més dramàtic, evidentment, ha estat el tema de la destrucció de llocs de treball, el tema de les taxes d'atur. Aquesta crisi econòmica ens ha portat a nosaltres unes taxes d'atur, altra vegada, el que s'havia dit que eren absolutament no sostenibles, aquestes taxes d'atur. Pensem nosaltres que l'economia espanyola tenia una taxa d'atur del 8,3% en l'any 2007, 8,3%. En aquest moment l'economia catalana tenia el 6,6%. En aquest moment l'economia espanyola ja supera el 25% en la seva taxa d'atur i l'economia catalana el 22,6%, més del doble que el tema de l'Estat. Un tema que jo personalment li dono importància, l'atur de llarga durada, és a dir, aquelles persones que estan més de 12 mesos sense trobar feina. Quan comença la crisi, només el 2% eren persones que estaven més de 12 mesos sense trobar feina. Ara ja superem l'11%, amb totes les conseqüències que suposa això. I lligat amb això, què passa amb una altra dada que és tan important, possiblement, o més que la taxa d'atur? El tema de la taxa d'ocupació. A Europa s'ha plantejat una cosa que està molt bé, que és a dir, escolta'm, l'any 2020, la població entre 20 i 64 anys, nosaltres considerem que és adient que aquesta població entre 20 i 64 anys, el 75% estigui ocupada. Aquesta és una cosa que s'ha fixat la Unió Europea. I eren unes xifres que, si nosaltres anem al començament de la crisi, doncs eren unes dades que fins i tot l'economia catalana estava al nivell d'aquestes dades en taxes d'ocupació. Mirin ara la situació que nosaltres ens trobem en aquest moment. L'economia catalana ha passat d'una taxa del 74,4 al 66 i algú per cent, per tal motiu en taxa d'ocupació. L'economia espanyola ha passat del 69,5 al 61,6 i, en canvi, la taxa dels 27 països de la Unió Europea pràcticament està igual, 69,9 ha baixat al 68,6. Què vol dir? I això és tan important com el tema del problema de l'atur. Vol dir que cada vegada tenim un percentatge més baix de la població que pot treballar que està ocupada. No voldria aquí aportar, perquè vostès la saben perfectament, només seria que
endurir, per dir d'alguna manera, la magnitud de les xifres, parlar de qüestions com era el tema, per exemple, de la taxa d'atur juvenil que tenim a hores d'ara. I això es tradueix en altra cosa important, que és el tema concret del tema de la població que està en risc de pobresa. Aquí els he posat una de les xifres sobre temes de cohesió social, etc., ja que s'ha fet esment aquest llibre i que està aquí el professor Manresa. El professor Manresa té un extraordinari article en l'àmbit de la Unió Europea sobre els riscos d'exclusió, exacte, en aquest punt. Però només una circumstància. Nosaltres parlàvem de la justícia, la societat, de la igualtat de l'oportunitat i tot així. Clar, nosaltres, fixin-se vostès, nosaltres estem en taxes que en aquest moment a Espanya és del 21,8% de població de llars per sota del llindar de pobresa. Per tal motiu, nosaltres aquesta és una situació que també tenim d'una manera molt important. Vist això, aquesta és l'evolució i la pregunta és: què ha passat? S'ha fet alguna cosa? No s'ha fet alguna cosa? Es podia millorar els models que s'han fet, etcètera? Mirin, jo simplificaré una mica els cinc models que ha presentat el professor Recio i jo els hi diré, únicament em centraré en tres possibles models molt més simplificats. Davant d'una situació es podien haver adoptat tres tipus, diguem, d'actuacions. Models hi ha molts, aquests que ha presentat extraordinàriament des de la pràctica el doctor Recio, però des del punt de vista teòric molt més. Però des d'un punt de vista, diguem, simplificat, nosaltres podíem considerar que per fer front a aquesta situació de tots aquests anys, nosaltres teníem tres possibles models als quals estem habituats. Un és el model keynesià típic, és a dir, nosaltres necessitem un motor per sortir d'aquesta crisi econòmica, aquest motor a nosaltres ens l'ha de proporcionar el sector públic. Com el sector públic? Amb les receptes típiques keynesianes, és a dir, nosaltres, el sector públic, ha de posar determinats recursos, fonamental per dues vies, per via d'inversions, una infraestructura, i després per tot el tema, diguem, del que poden ser determinades prestacions lligats a l'estat del benestar, com poden ser el tema dels subsidis d'atur, etc. Clar, aplicar un d'aquests models, que va ser la recepta de la gran crisi del segle passat, home, té alguns elements complicats per poder fer-ho. Primer element complicat, clar, això porta a una necessitat de finançar això. I la pregunta és, durant aquests anys es podia finançar aquest tipus de polítiques? Número 1. I comptant que es puguin finançar, veiem quines són les conseqüències dels endeutaments amb els interessos. I pensem que quan jo els dic aquests interessos no estem parlant de retornar els deutes, únicament de pagar els interessos dels deutes. A més, s'ha de procurar, perquè si no, això ens queda cronificat al llarg del temps. També els que són contraris a aplicar postulats de tipus keynesià ens diuen a nosaltres que si s'apliquen postulats keynesians, això no ajuda a una correcta assignació dels recursos, que no és tan eficient l'economia, etc. Aquesta era una opció que tenim, o és una opció que tenim. Segona opció que nosaltres tenim, el model més lligat amb el model anglosaxó, que seria un model de tall neoclàssic, en el sentit de dir, no, el motor que nosaltres necessitem, aquest motor és el sector privat. I el sector privat, si nosaltres ajudem que sigui el sector privat, aquest sector privat el que podràs fer és impulsar l'economia, creixement econòmic i després tindrem ocupació. Aquest model el podríem ajudar mitjançant reducció dels impostos, número 1, normalment els que defensen aquest tipus de models defensen reducció d'impostos, i després simplificació de l'administració. Dic simplificació de l'administració perquè és el terme que s'utilitza ara. Fa uns anys s'utilitzava desregularització, però bueno, aquesta és la circumstància que és. Bé, aquest model també presenta alguns problemes. Primer, els costos socials, perquè clar, si nosaltres utilitzem això, mentre fem el període per sortir de la crisi, hi ha importants grups de la societat que pateixen determinades circumstàncies i si nosaltres el que utilitzem és un sistema de reducció important dels ingressos i no podem finançar d'altra manera, difícilment podrem fer determinades polítiques socials. Però és que a més, i m'ha semblat que ho ha explicat també el professor Recio, és que està el tema que el laissez-faire no sempre funciona i que el que es necessita és, d'alguna manera, un estat no que sigui gran, sinó que sigui fort, en el sentit de dir que ha de marcar les regles i ha de marcar les regles del funcionament de l'economia. Aquest és un segon model. I tindríem el tercer model, que és el tema de l'economia social de mercat. L'economia social de mercat, a la línia que ha assenyalat el professor Recio, és una economia que, per una banda, es fonamenta molt en la llibertat del mercat,
Això és bàsic, el funcionament de la llibertat, sota aquest criteri que l'Estat ha de marcar, dissenyar, fixar les regles del joc i fer-les complir. Però conjuntament amb això hi ha un altre element. Hi ha determinats grups de la població que bé, per bé que funcioni el mercat, no hi ha una justa distribució de la renda, número 1. El mercat no ens garanteix la igualtat d'oportunitats, per tal motiu s'ha d'incidir en el tema, diguem, de la igualtat d'oportunitats, i a més de tot això, nosaltres trobem que, tot i que nosaltres intentem millorar les distribucions de la renta, tot i que nosaltres la igualtat d'oportunitats, hi ha determinades contingències que pot tenir una persona al llarg de la vida que s'entenen que s'han de cobrir. Per tal motiu es necessita cohesió social. Això ens portaria a tenir un model que hauríem de defensar tres tipus de coses. En primer lloc, la defensa de la competència. En segon lloc, les polítiques conjunturals i les polítiques de caire estructural, les reformes estructurals que s'han de fer en tot moment en una economia, i en tercer lloc, potents polítiques socials. I en aquestes tres potes és el que nosaltres tindríem un model d'economia social de mercat. Veiem què ha passat durant tots aquests anys. La primera etapa, per agafar aquí una mica l'evolució de l'economia. La primera etapa, jo començo a l'any 2004-2007. 2004-2007, un podria dir, bueno, no hi ha crisi econòmica. És cert, però en una època en la qual no hi ha crisi econòmica, potser convé fer les reformes que una economia necessita. Precisament perquè no hi ha crisi econòmica, és un bon moment per posar les bases per sortir. Com d'alguna manera, en alguns elements, l'economia alemanya va intentar fer. Què ens trobem nosaltres del 2004 al 2007, on l'economia creixia entre el 3,1 i el 3,9%, queien els endeutaments públics, teníem nosaltres superàvit, hi havia uns bons nivells d'ocupació, no en els nivells europeus, però bons nivells d'ocupació en el que és l'evolució de l'economia espanyola? Si vostès em permeten un qualificatiu per al període 2004-2007, jo penso que la resposta és un dolce far niente. Com tot va bé. Perquè hem de fer alguna cosa. I per tal motiu, jo entenc que ni model keynesià, ni model neoclàssic, ni model d'economia social, era el que l'economia anava ja funcionant en base d'unes bases històriques que s'havia construït una determinada de funcionament de l'economia. Arribem a un segon període, que jo diria que és el que va de setembre del 2000, el segon semestre del 2007 i l'any 2008. És, com he dit abans, quan s'inicia la crisi a nivell mundial, és quan comencem a tenir fallides d'empreses immobiliàries importants a l'Estat espanyol, i davant d'aquesta situació, és una situació en la qual, d'alguna manera, la primera resposta és negar que s'està en una crisi. És més, és quan moltes vegades se recorden determinades frases, com és que nosaltres juguem la Champions, la Champions a nivell de l'activitat econòmica, posem per cas, és el moment en el qual es decideix el xec nadó, els 2.500 euros per al xec nadó, és el moment en el qual, com hi havia eleccions, si no recordo malament, el març del 2008, és quan es diu aquella fase de dir, bueno, és que nosaltres farem una deducció de 400 euros en IRPF per tots els contribuents, diguem, de l'IRPF. És en aquest moment un moment en el qual la gent que deia, escolti'm, que nosaltres estem entrant en una crisi econòmica, algú va dir que eren antipatriotes, perquè es va dir, i aquesta situació. Per tal motiu, en un primer moment, el que hi ha és negar. S'estava aplicant en aquest període algun model? Aviam, tot i que hi ha el tema del generador i de l'altre, no entenc que puguem parlar nosaltres de que s'estigui aplicant un model keynesià. Model de tall neoclàssic? Doncs no s'estava aplicant un model tampoc de tall neoclàssic. I l'economia social de mercat? S'estava aplicant economia social de mercat? Home, en defensa de la competència no hi ha avenços en aquesta època. Els grans, diguem, per dir-lo entre cometes, oligopolis de determinats sectors continuaven, no es van modificar i pràcticament podem fer fins al moment actual. Pensem nosaltres la situació, per exemple, d'alguns sectors, com podrien ser els sectors, per exemple, de telefonia o els sectors, potser, elèctrics, d'energètics, etc. Per tal motiu, aquí no hi ha model d'economia social de mercat tal com l'entenem. Hi havia polítiques
conjunturals i polítiques estructurals no significatives. Jo no dic que no es fes una política conjuntural, però no hi havia una política significativa de dir s'està afrontant una situació a la qual venim. I nosaltres podem dir que s'estava reforçant tot el tema de la cohesió social? No ho sé. La veritat és que, home, algú podria dir-te, algú dels que estava aplicant, home, és que vam aplicar el xec nadó. Bueno, estàvem aplicant el xec nadó, però no, em sembla que no està molt bé. Jo, que sóc dels defensors de les polítiques familiars, molt bé, però dins del conjunt d'una política social no sembla un element significatiu i essencial. Llavors entrem en una tercera etapa, que és ja el 2009. El gener del 2009 entrem en una etapa que, d'alguna manera, com dic, quart trimestre del 2008, tècnicament, ja s'entra en recessió econòmica i a partir, ja s'havia citat, per exemple, Solves el juny del 2008, per primera vegada utilitza la paraula crisi, el juny del 2008, etc. Per tal motiu, nosaltres ens trobem amb el període del gener del 2009 i que jo diria que arriba fins a maig del 2010. Aquest és un període en el qual, davant de la situació, jo entenc que s'opta per un model de tipus keynesià. S'opta per un model de tipus keynesià per la senzilla raó de que, alguns exemples, el més exemple és el Pla E, el famós Pla E amb més de 100 mesures, en el qual es dediquen, per exemple, 8.000 milions del Fons Estatal per la inversió local, per obres urgents i necessàries que es necessitaven als municipis. Tots ens recordem que qualsevol petit municipi tenia que fer alguna obra, entre altres coses, perquè si no les encarregaven no els enviaven els diners. Per tal motiu, havien de presentar plans i coses a fer per poder comptar amb uns recursos. No podien dir, miri, jo no faria això, però si vostè me'ls envia, potser faria aquesta altra cosa, que penso que per la meva col·lectivitat és millor. No, perquè això estava molt taxat. Està tot el tema dels plans de la indústria automobilística. Hi ha una cosa interessant d'aquesta època, que és l'ampliació de les línies ICO, en 47.000 milions, per intentar posar liquiditat al sistema, al Fons de Dinamització de l'Economia, etc. Per tal motiu, com nosaltres podem veure, és una política que sí que podríem dir que s'intenta fer una política típica keynesiana, sota el criteri que es pensava que la crisi duraria poc. Per tal motiu, si un any gastem molt, reactivem tot això, l'economia internacional també tirarà de nosaltres i nosaltres podrem sortir-nos. I a més, des del punt de vista de la política social, es diu, escolti'm, aquelles persones que tenien prestació d'atur, que deixen de cobrar la prestació d'atur i que no tenen suficients recursos, és quan es proposa els 420 euros, que ara són els 400, si no recordo malament, actuals, en aquell moment, si no recordo malament, eren 420 euros. Per tal motiu, política de tipus, diguem, keynesià. Malgrat aquestes polítiques, el mateix any 2009, nosaltres veiem quina són la situació. Una caiguda de l'economia espanyola del PIB del 3,7%, un dèficit, evidentment, com conseqüència de tot això, de l'11,2%, un increment de 13,7 punts en el deute públic i un important increment de l'atur de l'11,3 fins al 18%. Aquesta era la política que s'estava fent i que semblava que era la política que havia adoptat el govern de llavors, el govern Zapatero d'aquella època, per intentar sortir de la crisi. Aquesta política keynesiana té un canvi radical en el maig del 2010. Canvi del maig del 2010 que no podem entendre que sigui com conseqüència que hagin dit no, és que ens hem equivocat de model i anem a altre model, sinó més bé com conseqüència de les imposicions de la Unió Europea i de la situació de com estaven reaccionant els mercats davant de la política econòmica que s'estava fent a l'economia espanyola. I és quan hi ha aquell conjunt de mesures que es posen, que és la reducció del 5% en els sous dels empleats públics, la congelació de tot el tema de les pensions, fora de les pensions mínimes i aquelles, i les, em sembla que eren les no contributives, que aquestes no se'ls va aplicar, el tema de l'eliminació del xec bebé, una sèrie de reduccions de les inversions públiques, que, perdó, va ser una reducció entre el 2010 i 2011 que estava prevista de més de 6.000 milions, concretament 6.045 milions en el primer projecte que teníem. Per tal motiu, nosaltres tenim un canvi. Es deixa el model que inicia. La pregunta és, s'opta per algun dels altres models? No, el que es fa és un pla d'austeritat, però jo entenc que no optem, i el que és clar, jo entenc, és que no entenc tampoc en un tema de política, per dir-lo d'alguna manera, d'economia social de mercat. Hi ha un altre tema important en aquesta època, des del punt de vista de les reformes, que és que aquí és on cau la primera reforma laboral. La primera, bueno, reforma laboral, quan dic la primera, d'aquesta etapa, perquè de vegades es diu, oh, es calen reformes laborals. Aquí podríem discutir molt i aquí hi ha persones que dominen molt el tema del mercat laboral i de les possibles reformes laborals, però si jo les tinc més o menys ben comptades,
Des de l'any 77-78, al conjunt de l'Estat espanyol s'han fet 43 reformes laborals de diferents nivells. O sigui, potser el que cal és fer una reforma laboral i no fer 43 reformes durant un període de temps. Per tal motiu, aprofito de dir això perquè jo no dic que no s'hagi de fer canvis en el mercat laboral, però el que sí és que per fer reformes s'han fet força reformes al llarg del temps. I hi ha una altra cosa important en aquest període, setembre, al maig, quan entrem maig del 2010 fins al 2011, que seria un altre període que estem. Hi ha aquest canvi, es deixa el model keynesià, jo entenc que el que es fa és un pla, diguem, d'austeritat i de procurar sanejament als comptes públics que hi ha. Això lliga també amb algunes intervencions, com és el tema de la CAM, el tema de la fusió de caixes, que també es feia durant aquest tema, i una cosa que és important, la reforma constitucional d'agost del 2011. Per què dic això? Perquè la reforma constitucional sí que és un canvi molt important el que nosaltres posem en la Constitució. Nosaltres la Constitució, entre les coses que fem amb aquella reforma, que el que demostra és que si es vol fer una reforma constitucional i hi ha consens, és possible fer-la en relatiu poc temps, perquè entre que s'inicia la reforma i s'aprova la reforma, si no recordo malament, va passar un mes. Per tal motiu, una reforma constitucional sembla que són possibles en determinades circumstàncies. Planteja el tema de que les administracions públiques, el primer que han de fer quan han de satisfer les seves obligacions és pagar el tema dels interessos i del deute públic que tenen. Aquest és un canvi important, perquè almenys com a mínim a la praxis de les administracions públiques, quan els recursos eren escassos, primer es deia primer la nòmina i després els interessos i el deute públic. Ara el que es fa és, primer, perquè, i això es fa perquè té un sentit fer-ho, perquè si tu necessites que et continuïn finançant, als mercats els hi has de donar una senyal clara de que per finançar, d'alguna manera, els hi garanteixes que si hi ha recursos, van destinats. Bé, i entrem ara, i amb això acabaria els períodes, el període ja del, diguem, del govern, del canvi de govern. Hi ha un nou govern el 2011, el 21 de desembre del 2011, i aquest 2011 també ens podem presentar. Què és el que fan? Quin tipus de model apliquen? Continuaran fent l'altre? Canviaran? En principi semblava que per la ideologia que deien i els programes es defensaria algun tipus de model de tipus neoclàssic i per tal motiu, des del punt de vista econòmic, s'afavoriria reducció d'impostos i simplificació de determinada burocràcia de l'administració per poder afavorir el que era el sector privat. Bé, quines coses han fet durant aquest any i escaig? Primera mesura, pujar els impostos. Començant per l'IRPF i en funció de l'escala entre el 0,5 i el 0,7. També, evidentment, la tributació per estalvis, que hi estava entre el 19-21 i el 21-27. Els recàrrecs sobre l'IBI. Això van ser el primer paquet, diguem, de mesures. Per tal motiu, un model molt de tipus neoclàssic no sembla que ho era. Segon, la reforma laboral. Segona part de la reforma laboral i el tenim al Real Decret Llei de 3/2012 de 10 de febrer, que per cert en aquest llibre el doctor Recio té un article sobre precisament economia social de mercat i aquesta reforma laboral. Després tot el tema de, tercer tema que farien, tot el tema de, i aquí sí, reestructuració bancària. ¿Vale? Reestructuració bancària. Hem de pensar que el primer que, bueno, dins d'aquestes mesures estan els més de 23.000 milions posat pel cas de Bankia, recursos posat al cas de Bankia, i a més aconseguir que l'Eurogrup permetés fins a 62.000 milions d'euros, si no recordo malament, que es puguin aplicar per al tema de reestructurar tot el tema bancari. I després la creació del Sareb, aquesta societat d'actius per la reestructuració bancària que hi ha. Per tal motiu, tercerament, tot el tema de la reforma i reestructuració bancària. Al juliol fan un paquet de mesures en el Consell de Ministres que suposen pujada de l'IVA del 16 al 18, l'etapa anterior s'havia pujat en l'etapa del Zapatero, però ara es puja, perdó, del 18 al 21, el general, el reduït del 8 al 10 i després es mantenen alguns superreduïts. La supressió de la paga extra pels empleats públics, diu la gent, no, la supressió de la paga extra, bé, la supressió de la paga extra, efectes pràctics,
deu representar aproximadament un 7%, depèn, evidentment, del nivell del funcionari o de l'empleat públic, dels seus recursos, si comences a treure una paga, doncs és aproximadament un 7%. Després, una reducció del 60 al 50% de la base laboradora en el tema de l'assegurança de la prestació d'atur a partir dels ETMs que es fa. Després, l'eliminació de totes les deduccions per la compra d'immobles a partir de l'1 de gener del 2013, etc. Per tal motiu, aquest conjunt de mesures. Quina és la conclusió que jo estrec si nosaltres ens fixem en els models? Podem dir que aquest model és un model de tall keynesià? No és un model de tall keynesià, tant en quant no hi ha predestinat un important increment de la despesa pública per poder fer moure això. És un model neoclàssic? Tampoc entenc que es podrien parlar d'un model neoclàssic, un model que un dels seus elements bàsics que té és precisament l'incrementar els tributs. És un model d'economia social de mercat? Bueno, doncs difícilment podem dir que és un model d'economia social de mercat si no hi ha avanços en la lluita, en millorar la defensa de la competència. En matèria de reformes estructurals es poden fer moltes, però sembla ser que tot està focalitzat en el tema o bé de la reforma laboral o bé de la reforma del sistema financer, però no se'n va més enllà. Ara sembla ser que tenim el tema de les reformes de les pensions i des del punt de vista de les polítiques socials, des de les polítiques socials de cohesió social, no hi ha elements, diguem, d'abans en el tema de les polítiques socials. Possiblement també s'ha de reconèixer perquè la situació és una situació molt difícil. Per tal motiu, aquí ens tornem a trobar amb una situació que sembla més per intentar solucionar un problema gran i important que hi ha, que és el tema de sanejar els comptes públics, però a partir d'aquest model de sanejar els comptes públics jo almenys no seria possible d'identificar l'aplicació darrere d'un model més enllà d'això dins del que serien els models tradicionals que hi ha. Per tant, motiu sembla una mica més anem avançant per intentar sortir d'aquesta situació i quan sortim d'aquesta situació ja ens plantejarem cap a on haurem d'anar. I ja únicament, i per concloure, jo sí que penso que es podrien prendre moltes actuacions a la línia de l'economia social de mercat. I aquí el primer que es podria fer, i d'una manera important, seria el tema concret d'intentar afavorir el creixement econòmic i la màxima ocupació. Per afavorir el creixement econòmic i la màxima ocupació es poden prendre mesures com unes modificacions fiscals a favor de la inversió, per tal motiu no unes reduccions fiscals generalitzades ni molt menys, sinó unes adequacions de la normativa fiscal perquè afavoreixi tot el que sigui a l'àmbit de la inversió. Segon, garantir el crèdit i la liquiditat, possiblement per sortir d'aquesta situació, si algun de vostès tenen una petita empresa o mitjana empresa, seran molt conscients o són autònoms, suporten determinades organitzacions, etc. Saben que moltes vegades el problema és poder aconseguir aquesta liquiditat per poder sortir, perquè nosaltres hem parlat de recursos per reestructurar el sistema bancari i financer, però no hi ha una garantia que aquests recursos acabin en liquiditat. Millorar els terminis de pagament dels proveïdors per part de les administracions. El tema del control de tot el que és la despesa pública de subvencions. Les subvencions s'han de donar a aquelles que tinguin una eficàcia contrastada. En una situació com la que hi ha, no ara, en una situació general, s'han de buscar únicament aquelles que estiguin justificades i contrastades. Per tal motiu, cal afavorir el creixement econòmic. Segon, el tema de l'estat del benestar. S'ha d'enfortir l'estat del benestar. Però per enfortir l'estat del benestar cal que l'estat del benestar sigui un estat del benestar sanejat. És molt difícil poder, amb les dades que hem donat de pagament d'interessos, etc., mantenir un estat del benestar. Des d'aquest punt de vista, potser aquí el que s'ha de fer és canviar el paradigma de com s'organitza l'estat del benestar. En quin sentit? Hi ha uns ingressos i en funció d'aquests ingressos s'ha de dissenyar l'estat del benestar. No muntar l'estat del benestar des d'un punt de vista que és lògic i que a més és elogiable, que és en funció del que és desitjable. Perquè al punt de vista del que és desitjable, nosaltres podem acabar organitzant un estat del benestar que sigui un estat del benestar que no sigui sostenible. I des d'aquest punt de vista, llavors, el tema de les prioritats, hem de tenir molt clar que l'estat del benestar, el primer que ha de defensar són aquells que més ho necessiten. S'ha de prioritzar aquells grups de la societat que estan en pitjor situació.
I, si tenim més recursos, nosaltres procurarem extendre això d'una manera general. Si no, nosaltres hem de concentrar els recursos als que ho necessiten. I, evidentment, un estat del benestar on hi ha línies vermelles que no es poden passar. I si s'ha de renunciar a altres coses, es renuncia a altres coses. Però nosaltres tenim un sistema sanitari, un sistema educatiu, etc., que nosaltres hem de preservar de totes, totes. I aquest estat, per ser sostenible, necessita un altre element, que és lluita en tots els fronts del frau. I quan dic tots els fronts del frau, la gent enseguida pensa, lluita contra el frau fiscal, evidentment lluita contra el frau fiscal, ¿vale? Però també lluita contra l'ús inadequat de les prestacions d'atur, o lluita contra els abusos de determinats serveis públics, com podria ser, per exemple, en determinats moments, un determinat ús del tema dels medicaments. O lluita contra les incapacitats indegudes, o lluita contra l'economia submergida. Per tal motiu, lluita contra tots els temes del frau, perquè lluitant contra tots els temes del frau nosaltres podrem aconseguir més recursos que necessita aquest estat del benestar. I tercera cosa, he parlat de la necessitat del creixement econòmic i la creació d'ocupació, factor capdalt. Si no hi ha creixement econòmic i no es crea ocupació, no es pot sortir de la crisi. Línia vermella que no es pot traspassar, l'estat del benestar, però un estat del benestar sostenible, i això fa repensar quines prestacions són les verdaderament bàsiques i essencials de la nostra societat en funció del que ens podem pagar. I tercer tema, que jo penso que aquí que és el tema de l'austeritat i de l'equilibri pressupostari. Equilibri pressupostari que, evidentment, no s'ha de considerar en termes d'any a any, es poden considerar en temps de període, però s'ha de tenir molt clar que en períodes de temps determinats el que no pot fer cap societat, perquè això sí que no és sostenible, i a més intergeneracionalment, com hem vist que és un dels elements que s'ha de tenir en compte, és que de manera continuada, sigui la situació que sigui, i això es veu agreujat en època de crisi, es gasti moltíssim més del que s'ingressa. Nosaltres hauríem de tenir, d'alguna manera, molt clar i aprendre d'aquesta crisi que una de les circumstàncies que nosaltres tenim de futur és que haurem de redefinir tota la nostra societat i el nostre estat en funció del que és sostenible financerament al llarg del temps. I no únicament, i torno a dir, és molt elogiable en funció del que tots desitjaríem que seria la despesa ideal per poder fer. Bueno, i dit això, m'he allargat més del compte i perdonin l'excés de temps que he consumit.